pim-pam, sense parar. Tot i que ja havien participat en la gira de teatres, per en David i en Joan, el primer macroconcert va ser el que van fer al Catalunya Acció Sonora, un concert reivindicatiu en què van compartir cartell amb Obrim Pas i La Troba Kung Fu. Un macroconcert com aquest has de mentalitzar-te de que l'espectacle és més a baix a l'escenari que a dalt. Sí, a vegades sí. Exacte. No la gent, no tothom que ha vingut, la millor ha vingut per tu específicament. Exacte. Tens un públic nou, que hi ha públic de tots els grups que toquen. Per tant, és una finestra. Tu has de plantejar que és una finestra per donar-te a conèixer, per donar a conèixer la teva música i el teu disc nou a gent que, segons com, no et vindria a veure d'entrada. No? Que nosaltres fa 20 anys que sortim ja. Claro. Vosaltres sortiríeu més amb la Julia Otero i així. Vosaltres sortim als loops. Eh? Hi ha una cosa més de llarg de jubilat. I busquen carn fresca. Ja, vale, vale. Una altra cosa dolenta dels macrofestivals és que l'escenari és immens i el grup està molt... Hi ha coples. I el grup està molt lluny un de l'altre. I això, avui no i en canvi, avui està bé. No us sembla que sigui un macroconcert, perquè ens hem ficat un escenari amb una mida molt correcta i estem apropet un de l'altre, i això ajuda molt a que hi hagi caliu. El Camerino, els nous pets, es preparen per enfrontar-se a un públic nou, entre el qual segur que hi haurà qui observarà amb lupa les noves incorporacions. I sempre hi ha aquesta curiositat, jo sé perquè m'ho han comentat, no? Hosti, guitarra nou, en Napos, tal, que ara fins i tot canta un tros d'una cançó, la gent està a l'expectativa quan canta, primer és l'efecte sorpresa, perquè no ho saben, no? Però avui, potser, un ja ho ha dit a l'altre i Joan, hòstia, un violí, un element nou en els pets, caram, a veure què faran aquesta cançó, com... Jo crec que sí que hi ha... No, examen no fora la paraula, però sí que hi ha la curiositat, eh? Nosaltres no ho notem, sincerament. O sigui, estàs fent un primer concert, per nosaltres també és el primer, no? I estàs prenent moltes coses, jo, sincerament, el públic no sé si m'està examinant. Jo vaig veure una noia a primera fila que t'examinava molt. Els de la primera fila, com la resta dels milers d'espectadors del cas, van poder comprovar com després d'anar pels teatres, els pets tornaven al seu repertori més roquer i enèrgic. Això sí que era un examen per als nous membres del grup. Aquest repertori és fantàstic, és molt dinàmic, una mica estressant, eh? Perquè... Per tu, sobretot. Toca 10 instruments. No sé si us ho dic, perquè és modest, poder no ho dir. Toca 10 instruments. Tots malament. Sí, tots malament, eh? Això no cal que ho diguis. Però amb carinyo. De moment, no us podem oferir res del nou disc, que sembla que està guardat en pany i forrellat. Així que haureu de seguir atents els propers dies i esperar que surti finalment al mercat. Gràcies!